Bon dia. Volem recordar-vos. Sabeu que estem recorrent a els pobles i que estem replegant aquestes propostes que voleu que traslladem a Madrid. Sabeu ja que en el Congrés hem arrapat inversions per al nostre país, però encara tenim una altra fase, que és quan ve al Senat. Quan ve al Senat, els pressupostos de l'Estat, podem que totes aquestes reivindicacions històriques que teniu per al vostre poble, ja sigui, per exemple, ara estem en un riu, estem en el riu Girona, però segurament que teniu moltes coses que reclamar a Madrid, rius, en costes, en infraestructures, en la nacional, en l'autopista, si passa pel teu poble. Totes aquestes reivindicacions que teniu per al vostre poble és el moment ara d'entrar en els nostres perfils, el Compromís Senat, i veureu que hi ha una aplicació per a poder escriure les vostres peticions. Serà intentar traure recursos per al vostre municipi. Sabem que és complicat, que la situació és la que és, però serà una manera de tornar a posar damunt la taula aquestes reivindicacions vostres. I cada una de les esmenes, aquestes peticions que vosaltres feu, després anem a fer un seguiment d'ella, anem a exigir a l'Estat que invertisca en el municipi, estiga o no estiga en aquests pressupostos. Per això vos animem, entreu en els perfils d'Instagram, Twitter, Facebook, contacteu directament amb nosaltres, que segur que sabeu com contactar amb nosaltres, i presenteu les vostres esmenes, que segur que alguna cosa traurem de profit d'elles. Per almenys posarem el teu poble, la teva comarca, en el mapa. Fins al dia 10 de desembre, val? Va, animeu-vos, que segur que fem una bona feina entre tots i totes.